seu llançament la guspira dels 7 colors. Un dia coneix una noia molt atractiva però misteriosa. Aquesta noia es diu Melody i és americana. I en Dom de seguida se n'enamora. Els Cards han fitxat un nou jugador, l'Andy, que prové dels Blue Sox de la Lliga Americana. L'Andy es converteix immediatament en una estrella al Japó, gràcies a les seves tècniques sorprenents per llançar i per batre. Però després descobrirem amb sorpresa que l'Andy i la Melody són la mateixa persona. La Melody serà meva per sempre. Avui tornem a veure un Dom Sinjo en plena forma, el Tokyo Dome. Podem dir que l'única incògnita que tenim avui és quants batedors contraris aconseguirà eliminar per strike. Em mira a mi, la Melody només em mira a mi. Ara té el torn de batre en Fielder dels Tigers. Sembla que en Dom ja es prepara per fer el primer llançament. Sí, senyors. Ja està! És molt millor del que m'havien explicat. Melody! Ho aconseguiré. Jo també sabré fer aquest llançament. El llançament la guspira del seu color. Melody! Ei, ho has vist? Has vist els meus llançaments miraculosos? Sí, eren uns llançaments fabulosos. Gràcies. Com fa cosa que em diguis que sóc molt bo i molt guapo? Melody! Ei! Què volen ara aquests parells? T'hem buscat molta estona, Melody. Fora! La Melody és la... No. Quin dia és el teu aniversari? Explica'ns quines coses t'agraden. Toqueu el dos, no veieu que la Melody i jo estem parlant? No ens pots prohibir que parlem amb ella si volem. Melody, què té aquesta noia que no tinguem nosaltres? Això? Saps què podem fer? D'ara endavant serem admiradores de l'Andy i prou. Fora! No vull que us acosteu més a la Melody. Jo m'acosto qui vull. La Melody no és teva. No em pots prohibir de parlar-ho. Si vull parlar, hi parlaré. Que la deixeu en pau. Si tots els nois japonesos són tan salvatges com aquests, estic ben arreglada. No ho suporto, això. Però en Dom en sap molt de llançar la pilota. Que bé! M'heu dit que us dèieu Sho i Hiroki, oi? I ja està. Gràcies! Ei, deixa'm-el veure, que l'he comprat jo, la pilota. Deixa'm-la. Atenció! Gràcies, mundos, gràcies! No és la nòvia d'en Dom, aquesta. Uns reflexos més bons que té. El setè batedor ha quedat eliminat. Avui l'actuació de l'Andy és magistral. Ha eliminat tots els batedors que han sortit. Que bé, fantàstic. El pròxim batedor és l'Ikikawa. A veure si trenca la ratxa. Llançament melodiós. Opus número 3. Molt bé, Andy. Ets el millor, ets el rei. L'Andy és el meu ídol. No n'hi ha cap com ell. No era el teu ídol. Allò ja m'ha passat. Ara el meu ídol és l'Andy. I el meu també.
No era en Dom? No me'n parlis. Sí, tens raó, no hi pensem més en ell. No sé què li deuen trobar totes les noies a l'Andy. En canvi, la meva Melody és tan dolça i tan maca. L'Andy és sorprenent. No es pot dir que els seus llançaments siguin ràpids, però... És veritat. El seu secret no és la rapidesa, sinó el ritme. L'Andy capta perfectament el ritme dels moviments dels batedors. Potser és veritat que el secret de l'Andy és el seu sentit del ritme, però si fos així encara quedaria per resoldre la incògnita de com l'ha pogut adquirir. I després de veure'l fer de llançador veurem com ho fa avui quan li toqui batre. Ho corre amb un compàs de 6x8. Allegro i andante. L'Andy és un geni, ha arribat fins a la segona base. Molt bé, l'Andy és el millor. Realment és veritat que l'Andy és tan bon batedor com llançador. Gràcies a ell, els Carp només estan a un partit dels Giants. Llàstima que no vulgui fer mai declaracions sobre la seva vida privada. Diuen que no es dutxa mai amb els seus companys d'equip. Mireu, ja venen. Enhorabona, senyor. Molt bé, Heu fet un partit excel·lent. On és l'Andy? És que li voldríem fer unes quantes preguntes. No sabem on és, l'haurem de buscar. És un misteri. Des que ha acabat el partit, ningú l'ha vist per enlloc. Andy, la superestrella misteriosa. Hola, Melody. Sóc jo. Com estàs, avi? Sí. Fins aviat. Adéu. Melody. Quina sort. Quan te'n vas anar de casa, ens pensàvem que no et tornaríem a veure mai més. Perdona, avi, em sap molt greu. Melody. Mare. Melody. Fantàstic. Veig que encara ets una pianista excel·lent. Gràcies, avi, t'ho agraeixo. Filla meva, tothom deia que eres un geni davant del piano. Per què ho vas deixar estar? Vols saber per què em vaig dedicar al beisbol? Sí, no ho entenc, Melody. M'agradaria haver estat un noi, hauria estat més fàcil. Melody. És veritat. Quan t'ho expliqui ho entendràs. Fa 2 anys vaig anar a veure un partit per primera vegada. Llançava en Greg, que s'havia passat 26 entrades sense anotar. El batedor era en Simpson, que havia fet 53 home runs. L'equip que atacava tenia 2 jugadors eliminats i corredors a la segona i la tercera base, però el llançador no volia donar la base per boles al batedor per amor propi. Va llançar una recta. Home run. Tot el públic s'ho pensava, però al final va resultar que era foul. De trist, em va fer 2 més. En Simpson tocava la pilota cada vegada, però sempre eren fouls. Era una lluita tan aferrissada. Tot el públic estava dret. Per què no li donava la base? Per què només li llançava rectes? Va arribar el 5è llançament.
Era una recta rapidíssima. Eliminat! Estava emocionada. Les cames em tremolaven i no m'aguantava dreta. Em va impressionar tant. Em van fer molta enveja. I jo també volia jugar allò tan emocionant. I volia dedicar la meva vida. Tu ets una nena. No ho pots fer, això. Ja ho sé, mare. M'agrada molt tocar el piano. Però tocant el piano no m'ho passaré mai tan bé com quan jugo a beisbol. Melody. El beisbol és la meva passió. Escolta, potser la Melody va néixer per fer realitat el somni de tantes nenes. Ho dic de debò. Al món hi deu haver moltes nenes que voldrien jugar a beisbol com ella. Ja has sentit què deia, no? El beisbol és la seva passió. Deixa que faci realitat el seu somni de jugar-hi. Sí, mare. Escolta, Melody, tu has de seguir el camí que t'indiqui el teu cor. Sí, potser així algun dia podré jugar a beisbol sense fer veure que sóc un nen. Sí, esclar que sí. Feliç aniversari. Per molts anys, Melody! Per molts anys! Gràcies, gràcies. Hola. Bona tarda a tothom. Va tard, Dom. Melody, mira, t'hem portat un regal. Per molts anys. Moltes gràcies. No calia que em féssiu cap regal. Un regal? Apa, Dom, no pot ser que no hagis portat res per ella. Això sí que és quedar malament. Va, vinga, Melody, obre el meu regal. Segur que et quedaràs parada. Dom! Esmorzar. És hora d'esmorzar. Et penses que he pujat fins aquí dalt perquè no em facis cas? No tinc gana. Què? Mare! Què és tot aquest escàndol? En Don diu que no té ganes d'esmorzar. Què? Akane! Oh, què et passa, Dom? No t'entenc. Escolta, Akane, m'has d'ajudar. Quin és el millor regal que se li pot fer a una noia? No entenc què t'ha agafat ara, Dom. Vull comprar un regal d'aniversari per la Melody. I tu? Esclar. Un regal? Ara sí que no m'ho puc creure. En Dom vol comprar un regal. Un regal? Què? Sí, un regal. No faci aquesta cara de sorpresa, senyor Nakata. Escolti, senyor Cromarty, quin regal li agradarà a una noia americana? Vols que t'orienti? El principal és que li regalis de tot cor. La intenció és el que compta. Ja sé a qui li vols comprar el regal. Aquella noieta rossa, oi? Què passa, que no ho puc fer? I tant que sí. Sí, però has d'anar amb molt de compte, perquè si no la cuides bé et deixarà. No, senyor, la Melody no em deixarà mai. No sé per què els he parlat d'ella. Ei, Dom! Ei, Em sembla que hem ferit els seus sentiments, pobre noi. Sí. què li passa, Dom? Em sembla que té el mal d'amor, entrenador. Ah? Hola, Dom. Hola, senyor Ara. Vostè sí que m'ajudarà. Doni'm alguna idea per fer un regal que em faci quedar bé de debò. Vols fer un regal que et faci quedar molt bé? Ja ho sé. Regala alguna cosa que tu tinguis i que t'estimis molt. Alguna cosa que m'estimi? Per qui és el regal? Per aquella Roseta? Sí, és per ella. Escolta, Dom, oi que tu sents alguna cosa especial per aquella noia? Home, no ho sé, és simpàtica, és molt maca, no sé què dir. Vés en compte. Costa d'explicar, però em sembla que aquella noia amaga alguna mena de secret. Un secret? Per què ho diu? No ho sé. Això només és un pressentiment. Adéu. Vostè no s'hi fiqui. La Melody és la meva nòvia, no la seva. Això sí que és veritat. Però què s'ha cregut aquest home de parlar malament de la meva Melody? Si pogués també tindria una nòvia misteriosa, però com que està casat... L'Andy i la Melody en realitat són la mateixa persona. Només ens en falten proves. Quan les tinguem, vendrem la gran exclusiva a la premsa americana o a la japonesa. I quan ho hàgim esbombat, faran fora la Melody de la Lliga per haver-se fet passar per un noi. No pot ser. Seré
aquell parell d'homes que em seguien als Estats Units. Ara també són al Japó. Què puc fer? No puc sortir de l'hotel si aquest parell volten per aquí. Però aquest vespre haig de jugar a l'estadi Jingú. És la Melody. Però, què et passa? Que et passa res, Melody? Explica-m'ho. Em pots fer un favor, sisplau? Ei, noi! Va, espera! Vaja. Moltes gràcies, estic salvada. No cal que em donis les gràcies, no ha estat res. Escolta, potser no ho hauria de fer, però et puc demanar un altre favor? A l'estadi Jingú? Sí, hi haig d'anar, és que m'hi esperen, saps? Esclar que t'hi acompanyaré. El primer jugador dels Carp que ha de sortir a batre és l'Andy, però sembla que de moment encara no ha arribat a l'estadi Jingú i no se'n sap res. Moltes gràcies. Va, puja. Per què hi hem d'anar amb bicicleta? Perquè podria ser que t'haguessin parat una trampa a l'estació del metro. Ui. Agafa't fort! Atrapem-lo! Escolta, Melody, et vull fer una pregunta, si no et sap greu. Digues, es pot saber per què t'empaiten aquell parell d'elements? És que... Ho sento, però no t'ho puc explicar. No passa res. Si no vols, no cal que m'ho expliquis. Vinga, som-hi, turbo i para! Ah! Agafa't fort! S'ha rebentat la roda! Tom, t'has fet mal? Tom, fugim! Ja està! Ens el deixeu i us el tornarem d'aquí una estona! Visca! Tom, ets un geni! Els hem tornat a perdre. Tranquil, segur que els tornarem a trobar. Ja hem arribat. Moltíssimes gràcies. No sé com et podré agrair el que sí. No, i ara, si ha estat un plaer. Però a veure... Espera. Espera, Melody. Té, ja sé que és tard, però és un regal d'aniversari. És la pilota que fèiem servir el meu pare i jo quan ell m'ensenyava a fer llançaments miraculosos. Després de la meva pròpia vida, és la cosa més important que tinc. De debò? I me la regales pel meu aniversari? Jo no havia regalat mai res a cap noia i no sabia què fer. I els companys em van aconsellar que et regalés una cosa que jo m'estimés. Em van dir que els regals s'havien de fer amb el cor i crec que tenien raó. Ja saps que el beisbol és el més important per mi i per això t'he fet aquest regal. No. Jo...
trobat un rival de la meva talla. És en Dom Singh.